Creus que es pot ser addicte a les pantalles? Creus que hi ha una línia que separa el jugar molt del jugar massa? Creus que pot ser igual de nociu fumar masses porros que jugar massa a videojocs? Si has contestat no a alguna de les preguntes, pren nota. Parlem d'addiccions a internet quan algú no pot portar una vida plena i satisfactòria per culpa de l'ús excessiu i no controlat d'internet, jocs en línia, xarxes socials, compres, vídeos... La dependència a internet pot alterar el curs de la teva vida. Per exemple, quan estàs fàcilment irritable i sents malestar, quan no pots accedir a internet, això ho podem identificar com a abstinència. O quan necessites augmentar el temps de connexió per sentir-te satisfet, ho podem identificar com a tolerància. O bé quan tens dificultats per mantenir les activitats que feies normalment, com relacions familiars, feines a l'Insti, sortir amb els amics o realitzar algun esport. La revolució digital ens ha alterat la vida, ha accelerat les comunicacions i ha multiplicat els coneixements. Els aparells s'han fet cada vegada més indispensables i cada cop més petits fins que els hem pogut portar a la butxaca. De mitjana mirem el mòbil una trentena de vegades al dia. Alguna cosa ens empeny a mirar constantment la pantalleta lluminosa que ens roba temps i ens manté alerta. Tots i totes estem d'acord en que s'ha convertit en una addicció, però és inofensiva? Cada vegada som més addictes a la dopamina, coneguda com la hormona de la felicitat, que ens proporciona les recompenses i likes que rebem a través de xarxes socials i els jocs. L'ús de pantalles des de petits ha comportat l'increment de casos d'alteracions visuals, transitòries i permanents, tals com cansament visual, cefalees, visió doble, marejos, pèrdua de la visió en 3D i miopia. A més temps d'utilització de pantalles, hi ha més risc de problemes físics, obesitat, problemes musculoesquelètics, cardiovasculars i un major índex de problemes emocionals i de conducta. Segons un estudi, més de 2 hores de pantalles està associat amb més problemes depressius i d'ansietat. En una societat hiperconnectada que reclama unes competències digitals, el repte és aprendre a desconnectar de les pantalles.